Maria, que fan dur dels cantadors aquest any? Què dius, nena? Dur dels cantadors, com ho tenim? Oh, diuen que aquest any sí que ho fan, sí. Sí, ah. El cap de setmana, què em van dir? El 15, divendres 15, fan això dels vins, la glosa de vins, li diuen, penso. I el dissabte fan això de la glosa, del combat, i això és molt divertit, eh? Us aconsello molt, eh? M'agrada molt. Quin dia, dius? El 16 de juliol, dissabte, fan això dels cantadors, del combat. Eh, que diuen així, ho dieu, no, nena? Hi seràs? Home, avui també m'han dit que presenti tot. Oh, que ja tinc un vestit de mudar, eh? Ja preparat des de fa 2 anys o 3. Ja no sé què fa, quan fa que no es fa, això. Ara tinc ganes, eh? Vosaltres segur que també, no?